Pere Jota és un personatge que va sortir en el confinament, perquè llavors tothom estava avorrit d'estar a casa seva sense fer res, i entre la meva dèria del teatre, que en aquell moment dirigia una obra de teatre, ens vàrem quedar sense poder assajar i entre nosaltres ens vàrem decidir a fer un parell bueno, entre nosaltres fem-nos monòlegs entre nosaltres, no? I d'aquí, la idea aquesta, vaig dir, hòstia, i si comença a xerrar d'actualitat? I vaig començar a publicar monòlegs setmanals a Twitter, i, bueno, varen anar quallant i tot això, i mira, una cosa, durant molt de temps, va dur a l'altra, no? I, mira, al final, a mi m'agrada actuar, m'agrada el teatre, i dic, això s'ha de dur a damunt l'escenari, no?, una miqueta, i en el començament xerrava una miqueta més de política, sobretot política de catalana, que visc allà, i en el començament hi havia molts de seguidors que eren catalans, però quan vaig entrar a TikTok, que va ser la plataforma que me va donar a conèixer una miqueta més, hi va haver un moment en què van començar a aparèixer molt de seguidors mallorquins i això va ser el que va crear, diguéssim, més en Pere Jota, que se coneix avui en dia, no?, diguéssim. Però és un personatge, no és en Pere Pastor, que són jo, sinó és un personatge una mica, pues, d'aquella manera, no?, que fa una miqueta de vergonya aliena, potser. No, però sabeu molt de les experiències que hi ha a la vida, de les circumstàncies que viu o que ha viscut qualcú, o simplement situacions. Jo m'atenc per una persona creativa que m'agrada imaginar i pensar i tal, no? I bueno, a vegades apareixen coses que dius, ostres, aquesta idea m'agrada, la desenvolupes, la treballes o la canvies i fas coses i tal, no? I jo, per exemple, tots els vídeos que penja de TikTok, Instagram, Reels i tot això, molts són fruit d'una idea i jo m'agrada i improvís. O sigui, poques vegades tenc un guió, alguna vegada sí, però poques vegades tenc un guió de ara, jo què sé, xerraré amb un foraster, no? I no, a vegades és improvisació total, no? Seguint una mica els tòpics mallorquins i aquestes cosetes, no? Però sí, no tenc una base de dir, hòstia, vaig a pensar un vídeo, no. Una mica d'improvisació que a mi també m'agrada. Bé, jo faig teatre des de fa 10 anys, també no és que faci molt, però sí que és vera que el teatre m'ha enganxat moltíssim, primer com a actor, després com a vaig escriure una obra de teatre que també vàrem fer, també com a director, i sí, el teatre me té absort totalment. Supos que m'ha ajudat per pujar dalt de l'escenari, per fer vídeos, a veure, fer vídeos, pots fer vídeo perquè grava't tu mateix és relativament senzill, però quan has de pujar dalt d'un escenari, ostres, fa molt de respecte. Jo sempre, quan hi ha una actuació de teatre o quan tenc un monòleg, me veia en el cap de, què fas aquí? Per qui te manava venir fins aquí, no? Vull dir, això sempre, cada vegada, cada actuació, sempre tens aquell coqueta de dins que te diu... I bueno, això també t'ajuda a créixer, t'ajuda a crear més confiança en tu mateix, no? Perquè saps que has de sortir a l'escenari, no? Vull dir, i esperen, potser vas amb ansietat que la gent espera una cosa de tu i intentes donar, evidentment, el millor de tu, no? Altra cosa és que l'humor ja saps com és, no? L'humor agrada o no agrada, a uns els agradarà molt, a uns altres no els agradarà gens, però bueno, això ja, agradar a tothom, jo crec que o ets en Rafa Nadal o és molt difícil, i així i tot. Pujar a l'escenari és com anar a la prova de final de curs, no? És totalment... Tu te prepares, jo, per exemple, a casa, a mi me passa molt, no? A casa passes un monòleg sense dura més o menys que una hora, a vegades una hora més, uns minuts més, a vegades uns minuts menys, depèn una mica de la rapidesa, però al pas i estic bé, estic tranquil i tal, però quan puges a l'escenari ja comences a tenir set, ja nervis, mal de panxa, no sé què. Jo, per exemple, abans d'una actuació difícilment puc menjar, m'acosta moltíssim. Però bueno, pues que també amb una mica més d'experiència aprendré a dur una mica millor, no? Però bueno, els nervis jo crec que és bo que hi siguin, nervis aquests que te mantenen viu, no? Una miqueta. Bueno, jo vaig començar a TikTok fent vídeos a TikTok d'humor absurd, normal i corrent, no diguéssim, no fer personatge de Pere Jota o personatge molt mallorquí, no? Humor de coses diàries i tal, però ho vaig entrar a TikTok per vigilar els meus fills, que aleshores tenien, no sé si 14 i 12 anys i tal, varen demanar per tenir compte a TikTok i, bueno, jo també vull un compte per vigilar bonament què feis, que no feis, que mirau, que no mirau, no? I al final ells han sortit i jo m'hi he quedat. Vull dir, això ha estat una miqueta d'això, no? I bé, conviure en les xarxes socials i amb els comentaris has de tenir les esquenes una miqueta amples. Jo reconec, i això és una cosa que sobretot a TikTok, en el començament de TikTok, fa molts de directes, i jo sé que TikTok
80% de seguidors que tenia o que tenc són gent de 15 anys, 14, són gent jove, no? I sé que en els directes, quan hi havia una paraula malsonant, un insult, o lo típic, no? Ets calvo, tio, no sé què, no sé quantos. Bueno, a mi m'és igual que m'ho diguin a mi, però a mi me rebenta molt que després d'això ho puguin anar a dir a un altre company seu de classe de 13-14 anys, que potser no té la força que pugui tenir jo per rebre un insult d'aquest tipus. Si un infant de 12, 13 anys, 14 anys no està preparat per rebre un insult d'aquest tipus, li poden destrossar la vida. I per mi això és superimportant, i per mi això és una cosa que jo sempre he batallat, sobretot a TikTok, aquest bullying que se crea també, no només físic, sinó també a les xarxes, no? Que, veus, jo que sé, veus una persona com jo, diu, oh, el calvo, tal, no sé... Tio, però ara, de què vas? A mi no m'afecta que me diguis això. Si te sents millor, si necessites que te facin cas, doncs bueno, pues tal, no? I, bueno, i també he experimentat una mica els canvis, no? He passat dels insults quinceañeros, no? Teenagers, que diuen ara, en els insults, sobretot de Facebook també, a l'Instagram fins i tot, de gent més gran, i, ostres, n'hi ha algun que se fiquen amb el físic, o se fiquen amb... Dic, a veure, jo si una cosa no m'agrada, vull dir, no venc, no entro a una tenda que no m'agrada, no hi vaig i ja està, no? Però aquesta necessitat que té la gent, que jo crec que és, bueno, no tota la gent, però molta gent té aquesta necessitat d'anar a dir és que el teu humor no m'agrada. Bueno, doncs, vale, n'hi ha d'altres. Vull dir, quina necessitat hi ha de dir això, no? Que ho poden dir, que no passa res. Si almenys si ho dius al respecte ja està bé, però no li veig el sentit. O sigui, jo no me veig entrant en el perfil d'un humorista que a mi no m'agradi, que ja sé que no m'agrada, entrar i dir és que el teu humor no m'agrada. No, home, jo espero que la gent s'ho passi bé, bàsicament, que la gent passi una estona, un monòleg d'una hora, s'ho passi bé, rigui si ha de riure, si més no, que siguin partíceps una mica de la història que explic, que vegin una miqueta d'això, i bueno, m'agradaria que me sortissin més espectacles, més monòlegs. He tingut la sort que n'he pogut fer 3 aquest cap de setmana, n'he pogut compactar 3 en un cap de setmana, perquè si no venia de Barcelona, doncs potser no me surt tant de compte, però sí, m'encantaria a mi, aquí a Mallorca, poder fer molts més. Allà a Catalunya, ara fa un temps que no... Tampoc m'he mogut per cercar-ne, perquè és que un tot sol és difícil moure's-se, he intentat tenir representants i tal, però és una miqueta complicat aquest món. I bueno, vaig fent el que puc, vaig tocant pedres, vaig picant a portes i de tant en tant qualcuna s'obri i quasi sempre moltes se tanquen, però jo crec que de cada vegada estem, no sé si manipulats, no sé si seria la paraula correcta, però de cada vegada ens fan sentir d'alguna manera culpables de que ens expressem en la nostra llengua. I això és una cosa que jo no entendré mai. Vull dir, si la llengua materna que tenim a casa nostra és la que hem après, la que ens han ensenyat, i independentment de que uns, oh, és que no és català, no, és que és mallorquí, no, és que... En deixarà com hem après, com ens han ensenyat, i bàsicament és una llengua propi i una llengua fa poble, o el poble fa llengua, no sé, no? Però és una manera de que tinc la sensació aquesta, de que com que ens volen avergonyir de que xerrem en mallorquí o que xerrem en català o com se li vulgui dir, m'és igual, no? Però cada vegada hi ha més forces, hi ha més lobbies, per dir-ho de qualque manera, que volen insistir en aquesta idea. Dic, perdona, per què m'he de sentir estrany jo dins casa meva? La llengua i en totes altres coses, turisme i tot això, no?